El Pregoner, amb Francesc Andrés. Sabem que la història és fàcil d'oblidar, però a vegades sembla complicat d'entendre que certs fets històrics costin tant de portar de la realitat tan palpable als llibres de les escoles. Fa 10 anys, 10 ja, que ETA deixava les armes. Una dècada més tard, la majoria de la població espanyola ho té ben present, fàcil. Estem parlant de les pròpies víctimes, de les persones que van viure-ho de prop, del gran gruix que va viure també aquest context. Però hi ha certes generacions, les que tot just ara es troben entre el batxillerat i la universitat, que no saben definir del cert qui va ser ETA i què va fer. Sembla una realitat paral·lela. No pot ser que s'expliquin els Reis Catòlics o la Setmana Tràgica o la Segona República i que no s'expliqui, en canvi, també un període sagnant i recent de la història d'aquest país. Quan ha de passar de temps perquè sigui un fet històric considerat històric, cal que prescrigui. Fa 10 anys ja es va posar el punt i final a un episodi que va causar dolor i més de 850 morts. Si aquest aniversari ha de servir per recuperar la consciència, benvingut sigui. Que no passi, però, molt més temps perquè les noves generacions aprenguin què va passar per alguns carrers on transiten. La memòria històrica ha de començar abans d'esperar ser oblidada. I ara el que fem és connectar cap a la redacció perquè ja tenim a la Carlota Montferrer ja preparada. Carlota, bona nit. Bona nit. Comencem explicant que la presidenta de la Comissió Europea s'enfronta a Mateusz Morawiecki a l'Eurocambra. Sí, la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, ha volgut llançar aquest dimarts un missatge inequívoc i contundent al primer ministre polonès, Mateusz Morawiecki, durant el debat al Parlament Europeu. Ha dit: no tolerarem que es posi en risc els nostres valors comuns. La compareixença a Estrasburg ha arribat després de la recent sentència del Tribunal Constitucional de Polònia que ha col·locat aquest país a la vora de la ruptura legal amb la Unió Europea. El primer ministre polonès, Mateusz Morawiecki, vol, segons ha dit, tancar el que ha anomenat un malentès, a compte de la primacia del dret europeu sobre el nacional després de la sentència del Tribunal Constitucional del seu país. Von der Leyen manifesta la gravetat de la situació. És la primera vegada en la història que un tribunal d'un estat membre considera que els tractats són incompatibles amb la Constitució nacional. Ha dit sobre una decisió que tindrà conseqüències greus per als polonesos. Of Central and Eastern Europe wanted to join the European. La gent d'Europa Central i de l'Est es va voler unir a la família europea dels pobles lliures, una comunitat forta de valors i democràcia. La recent resolució del Tribunal Constitucional polonès ho posa en qüestió, posa en dubte els fonaments de la Unió Europea. És un enfrontament directe a la unitat de l'ordre legal europeu. It is a direct challenge to the unity. Mentrestant, el diputat britànic David Amess mor apunyalat aquesta setmana. Carlota. Sí, aquesta setmana mor el diputat conservador del Regne Unit, David Amess. Ho ha fet apunyalat per un home mentre era a una oficina parlamentària mòbil atenent a ciutadans afins al seu partit. Això ha passat a la seva circumscripció a Southend West. Encara que se l'ha atès de forma immediata, no s'ha pogut salvar la seva vida. La policia ja ha detingut a una persona sense confirmar-ne la seva identitat. Tampoc se sap el motiu de l'assassinat. Aquest no és el primer atac contra els parlamentaris del Regne Unit. Durant els darrers anys s'ha anat repetint i encara recorda el del 2016, quan va ser la diputada laborista Jo Cox qui va ser assassinada per apunyalament i a trets per un ultradretà. Això va ser en plena campanya pel Brexit. Un altre cas, el 2010, el va protagonitzar, per desgràcia seva, el laborista Stephen Timms. També es trobava com Amess atent als voltants de la seva circumscripció i també va una ultradretista, en aquest cas estudiant. L'últim darrers 20 anys, el mateix 2000, l'assassinat de Nigel Jones, liberal-demòcrata, va morir quan va tractar de protegir la seu diputat d'un home amb una espasa a l'oficina pròpia Jones.
I més coses, perquè hi ha tensió al port italià de Trieste per la protesta en contra del certificat sanitari. Desenes d'italians han protestat al port de Trieste per l'obligatorietat del certificat contra la Covid-19 per poder treballar. Alguns manifestats s'han enfrontat a la policia amb crits i després que aquest matí els agents dissolguessin amb aigua a pressió la protesta, els sindicats majoritaris havien demanat alliberar el port perquè no s'ha d'impedir que un port i una ciutat segueixin generant ingressos i perspectives de futur. La protesta de Trieste s'ha convertit en tot un símbol de la resistència contra el certificat sanitari per declarar que s'està vacunat. I el president del banc alemany del Bundesbank dimiteix per, segons diu, motius personals. Són les raons que ho explicava aquest mateix dimecres. Exacte, l'economista Jens Weidmann ha demanat al president d'Alemanya, Frank-Walter Steinmeier, la seva destitució el proper 31 de setembre com a president del Banc Central alemany. He arribat a la conclusió que més de 10 anys és una bona mesura de temps per passar una nova pàgina. La presidenta de BCE, Christine Lagarde, ha afirmat que respecta la decisió de Weidmann de dimitir, però que també ho lamenta intensament. Weidmann es va convertir el 2011 en el banquer central més jove que mai havia tingut Alemanya, al reemplaçar amb només 42 anys a Axel Weber al capdavant de la important institució. Mentrestant, 200 milions d'euros en cocaïna trobats en un iot portuguès a l'oceà Atlàntic. Sí, és sorprenent, la policia declara que ha confiscat 5,2 tones mètriques de cocaïna a un veler que portava la bandera espanyola en l'oceà Atlàntic. 2 espanyols i un ciutadà peruà van ser arrestats i traslladats a Portugal. Les autoritats sospiten que la cocaïna pertanyia a una banda internacional de narcotraficants que portava cocaïna a Europa a través de la península Ibèrica. La policia portuguesa, recolzada per la Marina i per l'exèrcit aeri del país, va localitzar i interceptar el iot de 24 metres al mar. I acabem amb una tetera gegant que és la nova escultura de la Smithfield Square. Sí, tot i que els darrers 25 anys el cafè ha guanyat molt de terreny, les estadístiques afirmen que Irlanda és un dels països on es consumeix més te a totes hores. De fet, rebutjar una copa no està ben vist en aquest país. Ahir, en el marc de la iniciativa Sculpture Dublin, que té previst d'instal·lar 6 escultures en diverses ubicacions de la ciutat, es va plantar una tetera gegant a la planta baixa de Smithfield Square, a Dublín. L'autor de l'obra és Alan Butler, que l'ha batejat com a Smithfield Utan en honor a la Utan Teapot, una tetera virtual dissenyada pel matemàtic Martin Newell l'any 1975. Segons Butler, la tetera, símbol general de caliu i vincles entre persones, ofereix a Dublín una alegre escultura a escala humana que ha fet referència als qui feien negocis al mercat de Smithfield, tot va ben plegats una copa. I també expliquem que, Carlota? Destaquem, com explicaven la setmana passada, que un home surt amb un arc i unes fletxes i dispara a ple carrer a Noruega. La policia investiga els motius i considera que és massa aviat per parlar d'un atemptat terrorista. Això sí, les primeres informacions confirmen que l'agressor va actuar sol. El portaveu policial ha declarat poc després dels fets. Malauradament, podem confirmar que hi ha diversos ferits i també, malauradament, diversos morts. Carlota, això és tot per aquesta setmana. Moltes gràcies. Bona nit. M'ha donat un atac de pànic i m'he col·lapsat. Aquests dies a Brussel·les van de vol i tenen dues qüestions que els estan traient-les. Són d'una banda a Londres, l'altra banda a Varsòvia, i són problemàtiques interminables. Nosaltres tot seguit expliquem de què tracten cadascuna d'elles. Comencem amb Londres.
Comencem per la problemàtica britànica, perquè el primer ministre Boris Johnson podria incomplir el tractat pactat el 2019 i aplicar una ruptura unilateral. Martí Francàs, bona nit. Molt bona nit. Doncs sí, des de Londres el govern no vol ni sentir a parlar del protocol d'Irlanda del Nord, aquell que marcava una frontera marítima per evitar el terrabastall a la frontera nord-irlandesa i que, per tant, deixava Irlanda del Nord dins del mercat comú europeu. Tant és així que ara exigeixen a Brussel·les una revisió del tractat. Londres, a la vegada, també està pressionada. Sí, concretament pels unionistes nord-irlandesos. Ells demanen la supervisió judicial de l'aplicació del tractat per part del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Què vol dir això? Doncs per saber-ho el que fem és saludar al Fernando Lozano, que tenim ja amb nosaltres. Fernando, bona nit. Buenas noches. ¿Qué quiere decir? ¿Qué significa? Que s'ha de revisar el tractat del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i per què li preocupa tant això, no només a Londres, sino a Belfast, més aviat? Bueno, vamos a ver. Lo que está pidiendo Boris Johnson desesperadamente es una revisión del protocolo de Irlanda, que consta como anexo a ese acuerdo de retirada que entró en vigor el 1 de enero del año 2020, a que apenas han pasado 10 meses y ya estamos afrontando los primeros problemas. Claro, el papel, lo que se pactó, se acordó, lo que quedó plasmado en ese anexo, papel, nunca mejor dicho, lo soporta todo. Pero otra cosa bien distinta es la aplicación práctica de los acuerdos alcanzados. Y aquí es donde Boris Johnson está, está enfrentándose a la cruda y dura realidad. Lo del protocolo de Irlanda pues, es la manera más directa e inmediata de experimentar, que están teniendo los británicos, de experimentar los efectos del Brexit. Claro, hay que tener en cuenta que el Reino Unido ha decidido de manera libre y voluntaria salir de la Unión Europea. Y pese a que se consiguió esa salida de última hora para lograr conseguir que Irlanda del Norte permaneciera dentro del espacio de la Unión y del mercado interior europeo, no obstante, Bruselas exigió a cambio el establecimiento de una frontera, y esa frontera está situada ni más ni menos que en el mar de Irlanda. ¿Esto qué significa? Pues que a uno y otro lado del estrecho del canal, en los puertos tanto norirlandeses como en los puertos ingleses, británicos, se tienen que establecer puntos de control de las mercancías que entran y salen, sobre todo las que entran y salen o entran, mejor dicho, en territorio europeo, porque no puede entrar en territorio europeo cualquier tipo de mercancía. Para que las mercancías puedan entrar en territorio europeo, puedan comercializarse y puedan circular libremente por todo el continente, pues tienen que cumplir una serie de reglas, de normas fitosanitarias sobre todo, y para eso, obviamente, para controlar que esas reglas se cumplan, pues hay que revisar la mercancía. ¿Esto qué está produciendo? Pues está produciendo parones en los puertos de entrada y salida, saturación por parte de los transportistas, inseguridad, descontento, etcétera, etcétera. I justament això, i abans d'explicar una mica també què n'ha dit Brussel·les al respecte, Martí, hem de parlar de la guerra de les salsitxes. Sí, i sona tan malament com sembla, perquè bé, aquest conflicte és el que ha allunyat encara més la capital europea i l'anglesa. Recordem que els nous controls a les duanes han provocat escassetat i endarreriments i que els supermercats ho han estat notant. Un dels productes que ho ha patit directament han estat les salsitxes i altres productes càrnics. Ara, després de pròrrogues del protocol per evitar aquesta situació, cal una resposta i aquesta és el control judicial europeu, que és justament el que atempta contra la sobirania britànica. I aquí, Fernando, és on David Frost, el negociador britànic, el que vol, o el que ha amenaçat, més ben dit, és en violar el protocol en base a l'article 16, que permet suspendre el pacte per tractar-se literalment de dificultats econòmiques, socials o mediambientals. Una cláusula de salvaguardia que los británicos lograron colar con el visto bueno de Bruselas, porque obviamente en Bruselas ya estaban hartos de este asunto y querían zajarlo cuanto antes. Es una cláusula de salvaguardia que efectivamente permitiría a cualquiera de las partes dar por suspendido el protocolo. Qué duda cabe que los británicos pues, se han dado cuenta de lo que en su momento firmaron de manera un tanto precipitada, porque tenían interés también en salir cuanto antes de la Unión Europea, y ahora pues están manifestándolo con la típica pataleta, claro. Quieren simplificar todos los trámites aduaneros, quieren que se eliminen los controles sobre todo sobre los alimentos, de ahí lo de la guerra de las salchichas, para que esos alimentos lleguen sin problemas a Irlanda del Norte y no haya desabastecimiento. Obviamente, pues esto fue lo acordado, al igual que se acordó
que el protocolo, al igual que el acuerdo de retirada, iba a ser supervisado por el Tribunal de Justicia de la Unión Europea y por la propia Comisión Europea. Entonces, con esto tampoco están conformes los británicos. Ellos no quieren verse sometidos de ninguna de las maneras al Tribunal de Justicia de la Unión Europea. No quieren que el Tribunal de Justicia controle la aplicación del protocolo, porque obviamente saben cuáles son las consecuencias. Si el Tribunal de Justicia hace una aplicación rigurosa del protocolo, pues seguramente que Londres tendría que acudir a rendir cuentas ante el tribunal cada 2 por 3 si se empeñan las autoridades británicas en incumplirlo, obviamente. Pues esto no quieren, quieren evitarlo a toda costa. Y lo quieren evitar, yo creo que porque detrás de todo esto pues hay una clara intención de incumplirlo. Voy a això, Fernando. David Cummings, l'exassessor de Johnson, aquests dies, que ara li agrada molt una mica remenar i treure polèmica, ha dit que Boris Johnson ja tenia previst cancel·lar aquest acord abans de signar-lo. Sí, bueno, claro, sí. Vamos, Boris Johnson no el mismo, porque no olvidemos que Dominic Cummings ha ejercido el mismo cargo o las mismas funciones que a nivel nacional en su momento ejerció el famoso Iván Redondo, ¿verdad? Que también ha corrido, curiosamente, la misma suerte que el propio Dominic Cummings. Entonces, bueno, pues él obviamente sabe cuáles son las intenciones de Boris Johnson, porque él estaba en la tramoya, en la trastienda de todo lo que ocurrió durante las negociaciones. No me extraña que una conversación de pasillo, o incluso a lo mejor instigado por el propio Dominic, Boris Johnson ja tuviera en mente montar este espectáculo. I, Martí, què diu Brussel·les al respecte a tot plegat? Doncs mira de trobar-hi solucions que passin, això sí, per la negociació. I si no és així, prendrà represàlies polítiques i comercials. Alemanya i França són ara mateix els principals països que aposten per ser implacables i si els britànics decideixen trencar finalment l'acord. Fernando, estaríem parlant de deixar de col·laborar, per exemple, en interessos comercials, diuen, o també en col·laboració judicial, seguretat o investigació. Bueno, yo creo que de momento la guerra se plantea solo en el ámbito, en el plano comercial. Yo no creo que llegue al tema de la seguridad ni de la educación, porque de otras cosas a los británicos no les interesa. Quizás nos necesiten más a nosotros que nosotros a ellos, desde esa perspectiva. Entonces, bueno, sí que es posible que esto se crudezca. Bueno, la Comisión Europea ya ha relajado un poco el nivel de exigencia, siendo consciente de que efectivamente hay un problema de abastecimiento en todo el Reino Unido, pues ya ha dado su brazo a torcer y está dispuesta con que los controles se relajen, o al menos se eliminen, sobre los alimentos o los productos de primera necesidad, pensando pues, en las fechas que se avecinan ahora, la Navidad, es verdad, no es plan, ¿no?, de que los británicos no tengan un buen plato de judías y salchichas, o los irlandeses encima de la mesa. Entonces yo creo que, bueno, al final tanto Bruselas como Londres están condenadas a entenderse. El cabreo de los franceses lo entiendo, obviamente, porque otro de los asuntos pendientes que no se terminaron de resolver y que está generando y causando bastantes fricciones es el de las cuotas de pesca. Tradicionalmente la flota pesquera francesa ha faenado en aguas británicas, y los británicos, pues obviamente, pues esto nunca lo han visto con buenos ojos, y de hecho pues uno de los caballos de batalla de Boris Johnson, como una promesa particular o personal que hizo a los pescadores británicos de la zona, es que los franceses ya no iban a pescar en agua británica. Entonces, claro, yo comprendo en buena medida que los franceses no estén por la labor de aflojar, ¿no? Y de exigir a los británicos que cumplan con lo estrictamente pues acordado. I per tancar una mica el tema, dues coses més. Què és el que Sant Martí oferir en Brussel·les? Doncs ara mateix ofereix suprimir fins un 80% els controls de productes alimentaris, una rebaixa del 50% de la paperassa a la duana entre Irlanda del Nord i la Gran Illa Britànica, o la facilitació de medicaments a la província irlandesa, per exemple. I per tancar aquest tema, també que hem de dir on hi ha preocupació és també Gibraltar. Per què? Doncs perquè si tot passa tal com acaba succeint, Brussel·les podria arribar a obligar a Espanya a posar una frontera dura, en aquest cas amb Gibraltar, i això afectaria a 10.000 persones, a 10.000 usuaris, treballadors que van d'un lloc a un altre de la frontera, i això els podria perjudicar. Però, com diu el Fernando, tot això ara mateix són suposicions i amenaces prèvies per si la cosa no s'acaba arreglant. Però, Martí i Fernando, hi ha una altra qüestió. Sí, digues. Lo de Gibraltar, yo me lo tomaría beneficio de inventario. Entre las cosas porque a Boris Johnson ahora mismo no le interesa abrir un nuevo frente. Los gibraltareños hemos de recordar
que al igual que los norirlandeses, votaron mayoritariamente a favor de mantenerse dentro de la Unión Europea. Entonces, bueno, los amagos, las amenazas que Boris Johnson lancen con respecto a Gibraltar, yo creo que no van a ninguna parte, la verdad. A Boris Johnson lo último que le interesa es cabrear a los gibraltareños. Habida cuenta además que ese es un capítulo aparte, un capítulo de la negociación aparte, i que hay interessos per ambas partes. I ara sí, parlem d'una altra qüestió que dèiem, que també està removent una miqueta la polèmica, i és el que està passant amb Polònia. Sí, bé, segueix amb el seu pol jurídics amb la Unió Europea. El primer ministre polonès, Mateusz Morawiecki, ha comparegut davant el ple d'Estrasburg on, lluny de fer marxa enrere respecte a la resolució del Tribunal Constitucional del país que invalida els articles 1 i 19 de la Constitució comunitària, s'ha reafirmat en la decisió i ha assegurat que no es deixarà extorsionar i assegura, de fet, que la Constitució polonesa està per sobre de les sentències del Tribunal de Justícia Europea. El debat posterior a la seva compareixença ha estat caldejat. Ha destacat la resposta que Guy Verhofstadt, liberals al Parlament Europeu, resumia els fets dels últims dies. The sinister game that you are playing is very clear. El joc sinistre al que vostè està jugant és molt clar. Aquest joc fosc consisteix en que vostè posa un tribunal constitucional polititzat a Polònia. I qui critica aquest tribunal constitucional? Doncs el Tribunal Europeu de Justícia. Així que la manera d'eliminar les decisions d'aquest tribunal és que el teu tribunal constitucional polititzat arribi a una resolució que invalida les decisions del Tribunal Europeu de Justícia a Polònia. Això és el que ha fet vostè. Bé, recordem que la resolució del Tribunal Constitucional polonès invalida articles que es centren especialment en aspectes d'independència judicial o el respecte de drets fonamentals de minories i col·lectius vulnerables. Per tant, dos temes prou grossos i que han aixecat ampolles. Veurem, Fernando, com avança tot, perquè si no para d'apagar focs la Comissió Europea per un lloc i per l'altre, i aquest de Polònia també va una mica més calent pel que ha passat amb el Brexit. Pues yo no creo que el caso polaco sea idéntico al británico, entre otras cosas porque a los polacos no les interesa para nada salirse de la Unión Europea. ¿Dónde van a ir los pobres? En canvi, sí que des de Brussel·les no hi han tingut una mica suficient amb tot el que ha passat amb el Regne Unit per dir, escolta, prou ja, anem a intentar que tot flueixi ara entre els 27, i això potser sí que crispa una mica a Brussel·les a l'hora de negociar. Evidentment, com dius tu, pels polonesos no hi ha cap mena d'interès de marxar, són més aviat amenaces superflues que no voluntats fermes. Sí, hay una deriva preocupante que lleva tiempo, en la que lleva inmersa bastante tiempo Polonia, sobre todo la que afecta a la independencia de su poder judicial. Hay que tener en cuenta una cosa, y es que, caray, dentro de la judicatura, dentro del Tribunal Supremo, se ha creado una especie de sala disciplinaria para castigar a aquellos jueces polacos que opten por aplicar y a interpretar correcta y adecuadamente el derecho de la Unión Europea, que es, entre otras cosas, lo que deben hacer. No solo los jueces polacos, los jueces pertenecientes o que trabajan para cualquier Estado miembro de la Unión Europea. Esto que ha ocurrido recientemente con el Tribunal Constitucional polaco pues no deja de ser pues, un capítulo vergonzoso más en esta deriva en la que ha entrado Polonia. Además, de manera harto cobarde, porque el Ejecutivo utiliza de mala manera al Tribunal Constitucional para lanzar un ataque en toda regla contra el principio de primacía del derecho de la Unión Europea sobre el derecho nacional. Los polacos tienen que tener cuidado porque en Bruselas ya no están para bromas. Hemos logrado salvar el Brexit, yo creo que con holgura, con soltura y holgura. Y bueno, pues si Polonia quiere lanzarnos un órdago, yo creo que Bruselas debe recoger el guante y entrar en la pelea como lo está haciendo. Ahora mismo el Tribunal de Justicia de la Unión Europea tiene varios procedimientos abiertos contra Polonia, precisamente por este motivo, por esta razón. Ya le están pidiendo, Bruselas le está reclamando al Tribunal de Justicia sanciones millonarias, precisamente por vulnerar la independencia de los jueces. Luego, por otro lado, también está abierta la vía del mecanismo del artículo 7 del Tratado de la Unión Europea, que permite la suspensión del voto de uno de los Estados miembros en el caso de que éste, una vez dentro de la organización, entre una deriva antidemocrática. En este procedimiento también se está viendo inmersa Hungría.
Y luego, pues, lo último es la decisión, el amago de amenaza que ha lanzado acertadamente, yo creo que la presidenta de la Comisión Europea, von der Leyen. Todos sabemos que hay unos fondos europeos que se tienen que repartir, los fondos de cohesión territorial, que vienen acompañados con otros fondos que han sido diseñados y dotados para hacer frente a la crisis provocada por la pandemia. Bueno, pues esos fondos todavía están bloqueados, todavía no han sido ingresados en las arcas del gobierno polaco. Y por tanto, bueno, pues así va a seguir esta situación hasta que Polonia no eche marcha atrás, no se baje, como suele decir vulgarmente, no se baje del burro. Esperemos que lo haga pronto. Polonia insiste en que no va a ir a ningún sitio, ha lanzado un órdago, pero bueno, yo creo que al final, por el bien de los polacos, la sangre no llegará al río. Fernando Lozano, gràcies per ser amb nosaltres una vegada més. A vosotros, bona nit. Bona nit. Doncs Martí, el que fem ara és explicar, marxem cap a Itàlia, però abans expliquem per què hi anem. Sí, bé, desenes de milers d'italians van demanar dissabte la prohibició de l'extrema dreta en una concentració celebrada a Roma. La manifestació s'ha produït després de les protestes violentes contra el pas sanitari el cap de setmana passat entre els manifestants, però anava un missatge bastant clar, i és que això es tracta de democràcia a tot el país. Aquesta és una manifestació que defensa la democràcia per tots. L'atac a l'hospital i l'atac al sindicat és un atac a la dignitat de la feina de tot el país. Estem aquí no per defensar-nos a nosaltres mateixos, sinó per defensar la democràcia al nostre país i també a tota Europa. Bé, els manifestants concentrats a la plaça Sant Giovanni van sol·licitar la prohibició del grup neofeixista Forza Nova amb cartells de feixisme mai més. Els líders del partit van ser arrestats després de l'atac a la seu sindical del CGIL, la principal confederació de sindicats del país. Durant la manifestació d'antipassatge del 9 d'octubre. Per ampliar aquesta informació tenim amb nosaltres a la Carla Clua des d'Aosta. Molt bona nit, Carla. Bona nit, com estem? Per començar, et volem preguntar quina ha estat la repercussió d'aquesta manifestació i si hi ha hagut rèpliques en altres ciutats. Sí, la veritat és que totes dues manifestacions han tingut molt de ressò a Itàlia. Des de la primera, crec que ho heu comentat abans, perquè és que només he sentit la meitat, però aquesta manifestació és una resposta a la als fets del 9 d'octubre, no? En què hi va haver una manifestació en contra de la vacunació obligatòria, perquè recordem que a Itàlia és necessari el document de vacunació per pràcticament totes les activitats, inclús per anar a treballar des d'aquest passat divendres. Llavors, quan unes persones d'aquesta manifestació, que comptaven amb la participació dels partits de l'ultradreta, es van separar de la marxa i van portar els aldarulls cap al Palau Chigi, que és la seu del govern d'Itàlia a Roma, també van assaltar la seu del CGIL, que, com deies molt bé, és la Confederació General Italiana del Treball. Llavors, va suposar, en teoria, volia ser un tentatiu de reproduir l'assalt al Capitoli dels Estats Units, però es va quedar amb un acte vandàlic liderat per feixistes que després van ser detinguts, i la resposta és precisament aquesta manifestació que dèiem de l'altre dia. La manifestació, com bé he sentit a les declaracions que acabeu de posar, no defensava, com deien, no era una manifestació política, sinó que el que es defensava era uns valors bàsics que s'haurien de preservar. I també t'he de dir, però, que, com dèiem, han tingut molt de ressò, però és cert que ara mateix la irrupció de moviments populistes d'ultradreta a Itàlia està debilitant els sindicats, sobretot respecte a aquestes noves mesures que tenen a veure amb la vacuna. I es critica els sindicats com el CGIL de no protegir els drets dels treballadors i acceptar aquests certificats obligatoris per anar a treballar.
Llavors, jo et diria que és un tema que està aixecant bastanta polseguera ara mateix. De fet, una mica seguint aquesta estela, tenim curiositat per saber si la dreta tradicional italiana ha sortit en defensa d'aquest sindicat i en general també una mica mantenint aquest sentiment antifeixista, que és evident que els partits d'esquerres i els grans sindicats sí que defensen a ultrança. Clar, vull dir, la dreta que aquí entenem que dona suport a aquestes manifestacions ens hem de focalitzar que és la ultradreta Forza Nuova, que és un partit que va ser creat per Roberto Fiore i Massimo Morsello. Llavors, és cert que en la manifestació de l'altre dia no hi va haver presència de cap membre de la dreta, no només de l'ultradreta. Llavors, podríem dir que, en certa manera, si agafem el nus de la qüestió, que és, com dèiem, l'excusa, la vacunació obligatòria, amb allò sí que es va posicionar la dreta molt en contra d'aquesta vacunació obligatòria, amb alguns matisos, però, clar, vull dir, en certa manera sí que la dreta s'ha posicionat cap a l'altre costat, no? Per tant, perquè ens entenguem la relació actual de la dreta italiana amb l'extrema dreta italiana s'assembla més a la que hi pot haver aquí, a Espanya, que a la que hi ha, per exemple, a Alemanya, perquè ens entenguem en els nostres termes. Podria ser, podríem dir alguna cosa així. Per també tancar aquest tema, ara anirem a les eleccions de Roma, volem preguntar si existeix una alerta general en la ciutadania cap a un possible govern d'extrema dreta en la propera legislatura, per exemple, o una por real a que l'extrema dreta acabi ocupant un percentatge molt gran del discurs si no és que ho fa ja. Doncs podria ser i podria de fet ser una lectura de la unió que s'ha vist en aquestes darreres eleccions, com deies tu, a Roma, en què podríem dir que l'esquerra ha guanyat un pols molt fort i és que ha aconseguit agafar les 5 ciutats més grans d'Itàlia, que són Roma, Milà, Turí, Bolònia i Nàpols. Llavors, si ens focalitzem una mica en aquests resultats, sí que podem veure que hi ha hagut com una unió entre els partits d'esquerra moderada que estan intentant fer un bloc amb altres partits, com podríem dir el Movimento 5 Stelle, per fer front a una coalició de dretes que podria ser Fratelli d'Italia, Forza Italia i la Lega. Llavors, s'ha demostrat a nivell municipal que les teories que avançava el secretari general del PD, Enrico Letta, i el líder de 5 Stelle, Giuseppe Conte, que deien que només a través d'una coalició de centre-esquerra es podia fer front a un bloc preocupant de dreta, amb aquests resultats es podria veure que potser això ha agafat una mica de força i que demostren també uns canvis en l'escenari italià, perquè estem parlant d'uns resultats bastant històrics. Pel que fa a Roma, s'ha imposat Roberto Gualtieri, que és exministre d'Economia del PD i exeuroparlamentari, i substituirà la Virginia Raggi del Moviment 5 Estrelles amb una victòria molt rotunda. Estem parlant del 60% dels vots respecte al representant de la dreta, Enrico Michetti, que tenia pràcticament un 40%. El que també s'ha de dir, però, és que han sigut unes eleccions amb una participació molt baixa, que ha arrossat el 44%, i Turí, de fet, ha tingut el pitjor registre històric, amb un 42%. I respecte al que tu em deies, si preocupa el bloc de la dreta, és cert que sobretot a la capital, a Roma, s'ha distingit com una reducció dels votants de dreta en aquesta segona volta, que s'ha vist a través dels districtes que més participació han tingut, que han sigut els dominats per l'esquerra. I parlant de Turí, que et deia abans, a Turí també s'ha imposat l'esquerra, com dèiem, com en el cas de Roma, amb la victòria de Stefano Lo Russo, amb també quasi un 60%, que ha deixat en segona posició de Milano amb un 40%. Per tant, estem parlant d'uns resultats que també, en el cas d'Itàlia, han superat les expectatives que tenia la part d'esquerra i que han deixat també arraconada una mica la dreta i el seu fracàs, que només s'ha hagut de consolar una mica amb la victòria de Forza Italia a Trieste i a Calàbria. Per tant, estem davant d'un escenari que pot indicar un cert canvi en el futur. Ho hem de deixar aquí, però no puc marxar perquè la Laura Fernández pràcticament em coacciona perquè et demani per Eurovisió
que serà a casa teva pràcticament i de la qual, escolta, sé que hi vols anar, ella hi vol anar, per tant res, escolta, suposo que molt contenta per aquesta arribada d'aquest festival a casa teva. Jo t'he de dir que tenia un pressentiment que seria Turí i Turí serà, o sigui que a veure si l'any que ve podem anar-hi i podem fer un especial o alguna cosa així una mica musical. Gràcies, Carla. Bona nit. A vosaltres, com sempre. Esteu escoltant El Pregoner. El Sabies és una secció diversa, parla de diferents coses, de diferents persones, però a la Laura Fernández li està començant a agafar el gustet això de parlar del president de la República Francesa, país que tant estima, admira i adora. La Laura, bona nit, què tal? Molt bona nit. No, a veure, no és així, Cesc. La veritat és que no li he agafat fixació, però trobo que últimament em dona molt bones seccions el senyor Emmanuel Macron. Gràcies per col·laborar amb el Pregoner, senyor Macron, i que sigui per molts anys. Bueno, en aquest cas, no és ben bé Macron, sinó una cosa que envolta Macron, perquè, com recordeu, l'últim cop que vam parlar d'ell va ser justament en aquest fòrum de la gastronomia on li van llançar un ou, i dic, alguna cosa està passant entre Macron i la gourmeteria i el menjar. I em direu, què ha passat aquest cop? Doncs ha passat el següent. El guanyador de l'última edició, per qui no conegueu, cada any es celebra l'edició del concurs a la millor baguette, la barra de pa típica parisenca, no?, de París. I què ha passat? Que normalment en aquest concurs la persona guanyadora es converteix en el forner oficial de l'Elisi, és a dir, el forner oficial del president de la República Francesa. No sé gens malament. No sé gens malament, és molt bon currículum i molt bon, no? Dic jo. Jo vull jugar al concurs aquest al pa. Què he de fer per participar? Jo vull anar a provar amb baguets i a veure quina m'agrada més. Tu no vols participar, tu vols ser jurat i membre... No, vull participar com a jurat, no penso fer un pa. No ens alcéssim ara amb coses que no són. Jo vull catar pa. Això està clar, jo també, jo soc molt panarra, a mi m'agrada menjar molt de pa i la baguette, una d'elles. Bueno, doncs això, què ha passat aquest cop? Doncs que la persona que ha guanyat i que s'havia de convertir en aquesta persona oficial del forner de l'Elisi, com és costum, doncs no es convertirà aquest cop en forner de l'Elisi. Després de que a través de les xarxes socials se l'acusés d'haver llançat missatges contra França, clar. Vaja. Molt contraproduent convertir-te en el forner oficial de l'Elisi i estar una mica en contra del teu país, no? Però anem a investigar una mica per què ha passat això, si realment ha passat, qui és el guanyador. Tot això ho descobrirem ara mateix. Doncs això, fins ara aquest costum es respectava de manera molt escrupolosa i el concurs, organitzat per l'Associació de Forners d'aquesta capital francesa, tenia com a premi afegit convertir-se en aquest forner del president. En aquesta ocasió, qui va ser? Ha estat el Makram Akrout. No ho diré, potser no ho he dit molt bé, però és en Makram Akrout, un jove d'origen tunisià de 23 anys que es va passar fins a 6 anys a França sense papers, fins que el seu treball en una fleca del districte 12 de la capital li va permetre regularitzar la seva situació i triomfar en aquest prestigiós concurs. Doncs una història realment molt encoratjadora, d'integració, que van lloar els polítics i observadors, però que va fer un gir quan a través de les xarxes socials, hi ha qui diu si aquests missatges són sí o no, va començar a córrer la notícia de que Akrout no sempre havia estat amable amb el país. Escoltem una de les seves piulades. França impulsa i propaga la decadència dels nostres països per protegir els seus interessos colonialistes i ens empeny a allunyar-nos de la religió i dels valors islàmics.
Aquest era el primer, la primera piulada? Exacte, una piulada en aquest cas de la seva pàgina de Facebook, segons aquestes captures que s'han difós després de les xarxes socials. Però, si voleu, escoltem una altra de les seves piulades. Plorem per Charlie Hebdo i per Notre Dame, però del costat de França. No ploren aquests gossos quan es burlen de l'amo de la creació, Al·là. I aquest era un altre, de la seva pàgina de Facebook. El forner, doncs, va ser tancada aquesta pàgina de Facebook, òbviament, per evitar problemàtiques, mentre que ell negava aquesta veracitat d'aquests missatges. A més, a través de la seva advocada, que va assegurar haver presentat una denúncia per aquesta difusió de falsedats i que va acusar just en concret el grup d'extrema dreta d'organitzar una campanya nauseabunda contra ell a causa dels seus orígens immigrants. Una versió, però, que no sembla haver estat convençut a la Lisi i que ha renunciat al fet de que, com tu deies, acro, l'he dit bé? Acro? Jo li diria cru, però no tot Acru. Acru, però no tenim... Li haurem de preguntar amb ell, Truca, l'escolta, que ens faci una barreta. Això, el convidem a que vingui. Aquí convidem a tothom, i més si ens porten menjar. Home, i tant. Doncs això, ha renunciat a que es converteixi en el proveïdor d'Emmanuel Macron. La cerimònia de lliurament del premi, en aquesta festa del pa que es celebra, que té lloc a l'esplanada de la catedral de Notre Dame, crec que val molt la pena si algú hi és per allà en aquell moment, que la visiti, i a la qual va assistir l'actual alcaldessa de París, ja sabem que estan en eleccions, potser ja no és ella, és l'Anne Hidalgo. Davant d'aquesta polèmica, Acrut va renunciar i a recollir el seu premi. I com a dada curiosa, per acabar ja la secció, volia remarcar que aquest prestigiós concurs, que els organitzadors asseguren que el jurat fa aquest tast a cegues de les diferents baguettes, 122 en aquesta última edició, enfront de missatges de les xarxes socials, indiquen que els últims 5 guanyadors són tots d'origen tunisià. Doncs escolta, si el bon pa el fan a Tunísia anirem i el provarem. Si és que ens és igual, volem pa. Volem la pa. No has portat pa, Laia no ha portat pa. No ha portat pa. També t'he de dir... No ens porta pa. També t'he de dir que les imatges que heu ensenyat del bon home aquest, les baguettes estaven una mica massa fetes, pel meu gust, però bueno, deu ser el millor. Està bo, que està bo així. Escolta, Laia, la nova catadora oficial de baguettes que diu que la millor francesa no és la bona. Perquè veig que ho necessita provar què és el bon pa. Escolta, mira, de pa no, però d'esports, no sé si de futbol avui o no, en sap un munt. Per tant, anem cap al Real Sabar. We're not creative enough, we're not positive enough. I think it's bad news for the English game. We're not creative enough, we're not positive enough. It's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home. We'll go on getting back, as I'm getting back, as I'm getting back. Entra la Judit a l'estudi, s'ha fet de dia de cop. Hola, he posat la llum. Laia, què? Com has dit? Què en té la Judit? Sí, és que necessito participants, així que necessitava que hi hagués més quòrum avui a l'estudi, però bueno, ho deixarem pel final, el tema dels participants, perquè vull explicar-vos que ha nascut un esport que es postula per ser olímpic a París de cara al 2024. A París també Cesc, a París. No és la catació de baguettes. Tot passa per París. I el joc que dic és un que, de fet, la setmana passada es va realitzar un mundial més o menys seriós. Això ja valoració de cadascú. Ja s'ha acabat el mundial? Ja s'ha acabat. De fet, vinc a explicar-vos en què ha consistit el primer mundial de globus. Ah! M'encanta. Organitzat per Gerard Piqué i, sí senyor, Ibai Llanos. El tema, com neix? Tot plegat és una mica estrambòtic, una mica esbojarrat, però bueno, és que la parella d'aquests dos ja és bastant curiosa i idees com aquestes només poden néixer d'aquesta manera. I és que a TikTok es va fer molt popular un vídeo de dos estadounidencs, si no m'equivoco, en un menjador en el qual llançaven un globus i l'objectiu era impedir que el globus toqués a terra. Què passa? Que quan jugues enmig d'un menjador, normalment els menjadors de totes les cases tenen, com a mínim, un sofà, una tauleta per veure la televisió, el moble de la tauleta, una altra tauleta, una altra taula, cadires... Bé, hi ha tot ple de mobles que en aquest cas es converteixen en obstacles pel joc. I els has de saltar, els has d'evitar... Però això és perillós. És perillosíssim. Jo vaig pensar que en el Mundial no farien això i posarien alguna cosa més suau.
No una taula de fusta amb 4 cantonades, que a casa em cau la taula, això. Com vols que jugui amb els globus? Aquí està el tema. De fet, podem veure el primer vídeo, que és una mica la recreació... Bueno, és el vídeo aquest que es va fer famós. Com podeu veure, és un menjador ple d'obstacles i ells, doncs, els obstacles els hi és igual, no? Doncs si s'han de tirar per terra, es llancen per terra, si han de saltar un sofà, ho fan i ja està. Llavors, Ibai Llanos i Gerard Piqué veuen aquesta modalitat esportiva i diuen que, bé, que compren els drets d'aquest joc. Els drets d'un joc que ni és joc ni tenia drets. Exacte. Ells mateixos es creen els drets i els paguen. I llavors, a partir d'aquí, decideixen doncs, organitzar un mundial de glòbuls. El tema és que obren una convocatòria perquè hi hagi gent de països d'arreu del món perquè representin els seus països, i la sorpresa és que la gent es volca de tal manera que acaben inscrivint-se 32 països, quan al principi eren 16, després van passar 24, finalment 32 països van participar en aquest Mundial. I no només això, sinó que el Mundial de Globus es fa una realitat perquè el celebren el dia 14 a PortAventura com a seu, en el Palau de Congressos que tenen, pacten narradors i col·laboradors, d'entre els quals hi ha Piqué, Cristóbal Soria, Alfredo Duro, Ander i Ibai. Com a àrbitre agafen a Rafa Guerrero, un àrbitre conegut pel Rafa No Me Jodas, pacten amb patrocinadors, Volkswagen, Mentos, Amazon, Oreo, Kelme, Yoigo, o sigui, marques d'aquestes molt conegudes que s'hi volquen. Tenen una pista de joc que, com bé deia en Cesc, la pista recrea un menjador amb sofàs, obstacles i tal, ara ho veurem. Cobertura mundial i merchandising. Com pots veure, es converteix en una realitat. Es converteix en una realitat. Això mateix. I com tots jocs, necessita una normativa. I a partir d'aquí comencen a crear normes que al final són bastant evidents. Objectiu principal, impedir que el globus toqui terra. I a partir d'aquí, partits eliminatoris... Sense temps, no? Això, sí, no, duració de 2 minuts. Duració de 2 minuts, excepte la final, que era de 5. Llavors, guanya el jugador que ha aconseguit més punts, és a dir, que ha aconseguit que l'altre rival no hagi pogut impedir que el globus toqui terra. Llavors, els jugadors... Que porten casc i tot? Home, és que és perillós. És que és perillós. És que fixeu-vos... El que s'haurien de posar és genolleres, coses pels colzes... Bueno, que és perillós, que va haver-hi un que es va donar un cop al coll, ojo, eh? No, el cas també, eh? Mira, mare. De fet, això que estem veient és la modalitat de globus d'or. I és que quan hi havia empat entre dos jugadors, hi havia com el punt d'or, el punt de partit, que consistia en fer el mateix, impedir que el globo toqués a terra, però, a diferència del joc normal, on només pots tocar el globo amb la mà, aquí havies de tocar el globo amb qualsevol altra extremitat del cos o part, sense que fos la mà. I això és el que veiem ara en imatges. Llavors, en el cas que hi hagin jugades que generin controvèrsia, no passa res. Com a bon equip joc regulat, hi havia un bar anomenat El Ojo del Globo, al qual hi anaven els àrbitres, valoraven si la jugada, doncs no sé, si un jugador havia tocat 2 vegades el globo amb la mà, si havia tocat a terra o no, si havia tirat intencionadament el globo cap avall, que això tampoc es podia fer. Coses d'aquestes, i llavors penalitzaven el jugador que havia comès la errada. És que pot ser una putada molt gran, eh? Sí, no. I veig que s'hi val jugar amb el vidre que fa de paret. Sí, com si fos el pàdel, com el pàdel, sí. El curiós és que, com esteu veient en les imatges, doncs això, tenim una màquina d'arcade, tenim sofàs, tenim tauletes. Darrere hi havia un cotxe de Volkswagen elèctric, patrocinador, que a la final aquest cotxe va agafar molt de protagonisme perquè es va desplaçar d'aquella cantonada al mig del set. I va ser tot un espectacle. Veig que ho has seguit molt, això, tu. Sí, no, el vaig veure pràcticament sencer. I et dic, ara estem veient el partit entre Espanya i Brasil. Espanya va quedar en tercer lloc, va guanyar... I l'àrbitre allà al mig. El noi de Brasil, el noi espanyol es deia, per cert, Jan, ara no recordo el cognom. Franquesa? Jan Franquesa, exacte. Jan Franquesa. Deia Marçal, si vols saber. Posava darrere la samarreta, no és que tinguéssim algun secret. I la final la va disputar Perú i Alemanya, va guanyar Perú. Un tal Francesco de la Cruz, que va ser impressionant, semblava un gat movent-se entre tants obstacles, increïble. Tota la vida entrenant per això.
I atenció. Sense saber-ho. Poca broma. Sabeu els diners que es van dur? Ai. Clar. Estem parlant de 10.000 euros, que se'n van dur amb la conya aquesta. Mare de Déu. Així que Déu-n'hi-do. I en total hi havia de price, no sé com li diuen, de total del joc hi eren 20.000 euros. 10.000 que se'ls guanyava el guanyador i els altres, doncs, si passaves de ronda, doncs guanyaves un tant. I, bueno, vosaltres que sapigueu que haguéssiu pogut anar, la veritat. Estem 29 euros, haguéssiu tingut nit d'hotel, participació, entrada pública, hagués estat com molt bé. I l'any que ve, si en fan, no sé si algun país petit com el Vaticà o San Marino no té participants, hi anem nosaltres. Només calia omplir un formulari, no feia falta ni que fossis del país, jo crec, així que... No, nosaltres volem equipació oficial. I a banda, no només va tenir una acollida espectacular a Espanya, perquè us feu una idea, al voltant de 500.000 espectadors, el minut d'or va ser de 630.000 al voltant, amb gairebé 2 milions de visites, sinó que van haver-hi reaccions mundials. El Comitè Olímpic Espanyol va celebrar per mitjà d'un tuit la classificació d'Espanya per quarts i nada más i nada menos que el president de Perú, Pedro Castillo, va felicitar el campió quan es va proclamar, doncs això, campió. Llavors, jo, com que sé que l'any que ve us voldreu presentar en aquest Mundial, he portat... No l'has portat un globo? Home, evidentment. Home, s'ha d'entrenar, Verge Santa. S'ha d'entrenar. Llavors necessito que participeu, jo el llenço cap a una banda i us heu d'anar alternant. Bueno, però sense moure'ns davant del micròfon. No, els micròfons... Ara començo a parlar jo sola i vosaltres heu d'anar a muerte a buscar el globo. Ja està, fem un minut d'això. Posa música d'aquella de jugar. Estic cansat, el cable. Vinga, llenço i us repartiu un cada vegada, La Gil l'està passant. Aquí l'hem d'anar a passar o l'hem de llançar a algun lloc fora? Clar, la idea és impedir que l'altre hi arribi. També us he de dir que toqui el sostre tampoc seria vàlid. I llançar-lo cap avall tampoc. Està eliminada. Bé, això que has fet també tindria penalització, Ha perdut la Judit, he guanyat la partida. Així que, bé, us veig una mica verds, si us voleu presentar l'any que ve per representar Espanya o Catalunya si és independent, crec que heu de practicar una mica. I si no representarem el Maresme, no passa res. Exacte, per representar segur que t'obren les portes. Doncs res, fins aquí, Judit, Oktoberfest. Sí, Oktoberfest? Oktoberfest. Tu diràs, Judit? No, doncs això, que és octubre, no? I que estava pensant quina llegenda o quina curiositat explicar, i ara estem mirant una sèrie a Netflix que es diu Oktoberfest, Sangre i Cerveza, que us recomano molt, i vaig pensar, doncs per què no expliques els orígens de l'Oktoberfest? Així que avui és el que explicarem. Per tant, ens podem començar ambientant amb una musiqueta d'Oktoberfest. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Wir versaufen unserer Oma ihr klein Häuschen, Doncs la història de l'Oktoberfest de Munic es remunta al 12 d'octubre del 1810, quan el príncep Lúdic de Baviera, fill del rei Maximilià I, va contraure matrimoni amb la princesa Teresa de Saxònia-Hildburghausen. Ja avanço que ara en Francesc haurà d'anar corregint els noms amb Vas dir per fita. Tots els ciutadans van ser convidats a una gran festa a les praderies, fora de les muralles de la ciutat, un lloc que posteriorment va ser batejat com a Theresienwiese, que vol dir els prats de la Teresa en alemany, i que van ser abreviats a Wiesen, en honor amb la que es convertiria a la reina de Baviera. Amb aquesta primera celebració, però, no s'assembla gens a l'actual. Consistia en una carrera de cavalls que va tenir molt bona acollida. De fet, es va tirar endavant 150 anys més, per tant es va allargar fins al 1960, i un any després d'aquesta primera celebració també es va organitzar una altra fira agrícola amb l'objectiu de promoure l'economia de la zona, que més tard es va independitzar i encara ara se celebra, però es fa cada 4 anys. El 1813, el que seria la tercera edició de l'Oktoberfest, es va cancel·lar a causa de la guerra contra Napoleó, i hem de dir que en els més de 200 anys d'història només s'han cancel·lat 24 vegades. Aquesta va ser la primera,
i majoritàriament la resta doncs, van ser per pandèmies o també per altres guerres. Les dues últimes per pandèmia. Exacte, pel coronavirus. I a partir del 1819 la celebració es va reprendre i l'alcaldia de Munic va agafar la responsabilitat i l'organització de l'Oktoberfest formalitzant-lo com un esdeveniment anual. Però si avui dia coneixem l'Oktoberfest és principalment per la cervesa i també les salsitxes i tot una mica tot plegat. Exacte. Fins ara només us he parlat de cavalls i d'agricultura. Aquí anem. La cervesa arriba a l'any 1910 per celebrar el centenari de la festa. Per tant, 211 anys d'Oktoberfest i la meitat se'ls passen sense cervesa. Què us sembla, això? Malament. No sabien el que es perdien. Pregunta'ls als milers de persones que estem veient imatges que els sembla que no tinguin cervesa. Però us dic que van anar per feina i que durant la celebració d'aquest centenari van recuperar el temps perdut perquè van consumir 120.000 litres de cervesa. Llavors, el 1913 es funda la carpa més gran de l'Oktoberfest amb capacitat per 12.000 persones. I un any després, amb l'arribada de la Primera Guerra Mundial, doncs es torna a tallar el rotllo i reemplacen l'Oktoberfest pel Herbstfest, que és la festa de la tardor. I en comptes de vendre cervesa, es ven una beguda que no arribava ni al 2% d'alcohol. Així que, pobra gent, enfadats. A partir del 1950 sí que es presenta per primera vegada la que és ara la tradicional cerimònia d'obertura del festival, que és encapçalat per l'alcalde de la ciutat i un personatge que representa el Muncherner Kindl. Aquest és un monge amb els braços oberts, que és el símbol de la ciutat, com podem veure ara a la foto. I veurem una altra foto, que és una noia, que cada any és una noia diferent, no? Però que el que fan és representar aquest símbol de Munic. Després de la desfilada és tradició que l'alcalde obri el primer barril de cervesa amb el crit Osaptist. És així? Osaptist? Osaptist, que vol dir està obert. I el fet curiós és que el barril s'obre a cops. Amb la mena d'aixeta es clava el barril i s'obre a cops. I la gent fa apostes per saber amb quants cops l'alcalde obrirà el barril. El rècord se'l van portar Christian Ude l'any 2005, que ho va aconseguir amb 2 cops, però el primer alcalde en fer-ho va ser Thomas Wimmer i va necessitar donar-li 19 cops. De fet, ara intentarem... Mira, veiem just el vídeo. Realment, l'alcalde que surt al vídeo, no sé de quin any és, però... Va fer una mica això, no? D'agafar l'aixeta aquesta d'or i amb... I amb uns cops de martell, una mena de massa. És una mica la massa aquella de fer, de massa al pa, però més gruixuda. Exacte. Amb 3 cops, prou bé, ostres, però estava en forma aquest. I res, acabo explicant que dins de les carpes de l'Oktoberfest només es serveix un tipus de cervesa, coneguda com l'Oktoberfest Bier, una denominació d'origen que inclou només aquelles cerveses que estan elaborades dins els límits urbans de Munic i que compleixen estrictament amb la llei de puresa alemanya de 1516. Només hi ha 6 cerveseries a Munic que produeixen les cerveses oficials de l'Oktoberfest i que ens les dirà en Francesc Andrés. A veure, són Agustina Broi, la Hacker Shore, això sense d'haver-m'ho dit abans, la Hofbrau München, la Lovenbrau, la Paulaner i la Spaten. Exacte, jo crec que la Paulaner. La Paulaner la coneixem, sí. La més famosa. De fet, les altres us diria que no en surti gaire de la zona, de Munic. Que si mai voleu celebrar l'Oktoberfest a casa, us podeu comprar una d'aquestes 6 cerveses. Sí, perquè a Munic de moment queda tancats, però a veure si l'any que ve, per sort, poden tornar a obrir aquesta Oktoberfest i que no sigui la 25a vegada que en més de 200 anys han de suspendre aquesta celebració. Berta Martínez. Bona nit. I bona hora. I bona hora. Escolta, anem al que anem, al temps. Poca novetat. Està avorrit, això. Ara, potser haurem d'agafar el paraigua els propers 3 dies, però atents que, sobretot, ens haurem de començar a tapar perquè baixaran les temperatures. I aquesta és l'única notícia que hi ha relacionada amb el temps, com a tal. Això diuen, a tu ja t'agrada. S'ha notat. Sí, fa calor. Fa calor. Ara han tornat a pujar, que sí, Berta. Ara ja estem en aquesta temperatura que jo deia la setmana passada, que és la temperatura perfecta. Dormim bé, el dia bé, ni fred, ni calor. Ara ja anem cap al fred, canvi d'armari, ja sabeu, aquestes cosetes. I... no sé què fer abans, a veure...
Bueno, abans parlaré d'un tema, que és el del hashtag Pregotemps, que sempre sabeu que us convido a compartir imatges, no?, de l'època, del temps, del que feu, del que sigui. Compartir imatges, no? O amb l'etiqueta @pregoner o amb el hashtag. Doncs escolta, estic una mica emprenyadeta. Home, ho dic en diminutiu per no no. dir-ho més gran. La Però gent mira, parla molt de la cuina i de quina cuina li agrada, que això en l'Instagram nostre sí que ho han dit i no t'han posat ni una foto del temps. jo ho hem vist, ja ho hem Jo t'he vist. enviat fotos del L'he temps. contestat perquè estava dolguda. No, és broma, és broma. Però res, he arribat a la conclusió que us hauré de subornar perquè compartiu imatges, sé que això va funcionar, però intentarem a veure si un dia vinc a passar el dia a Mataró i em passejaré pels comerços de per aquí, a veure si algú em vol donar una xocolateta, alguna coseta que faci dentetes. La planta A veure pinya si- és per al final de temporada i per Reis, doncs veurem. Molt bé, molt bé. I res, fem una mica de calendari gastronòmic, perquè resulta que aquest dimecres, 20 d'octubre, hi ha lluna plena. Lluna plena, la primera lluna plena d'octubre, que de fet es diu la lluna del caçador, o també coneguda com lluna de sang, però és que també es coneix com lluna suau, lluna siembra, blood moon en anglès, i us ho podria traduir en molts altres idiomes, cosa que no faré perquè no ho sé. Però, i res, aquesta és la lluna més propera a l'equinocci de tardor, perquè vam entrar a finals de setembre, de fet vam entrar a tardor aquí en directe, i res, es diu lluna plena del caçador perquè és aquella època de l'any en què els animals ja s'han alimentat, s'han preparat per l'hivern i doncs perfecte per anar a caçar. Ara nosaltres això tampoc ho promourem, no? I després, parlant amb la nostra tècnica de so, m'ha inspirat perquè amb la Júlia, perquè avui hi ha lluna plena, avui 20, però és que resulta que demà 21 i el divendres, dia 22, hi ha pluja d'estels. Apa! Pluja d'estels, que no és una pluja qualsevol, sinó que és una pluja que són les restes del cometa Halley. Vale? Que el cometa Halley va orbitant pel Sol i va deixant doncs, un rastre. Aquest rastre entra a l'atmosfera i són els... doncs, El rest, que sí. Però aquest cometa no és molt famós. Sí, aquest cometa és molt famós. De fet, fa molts anys que nosaltres no el veiem perquè només passa per l'òrbita de la Terra un cop cada 66 anys i l'última vegada que va passar va ser en l'any 86. Jo no hi era, tu no hi eres i no tornarà a passar fins al 2062. I Que esperem ser-hi, no? I serem. Esperem que sí, Berta. Escolta, toca el que sigui, però... Doncs esperem no ho ser-hi. sé, però de fet, l'any que va passar van aprofitar per enviar-hi unes sondes i van fer les primeres imatges a un cometa de ben a prop. I Ja què? està? Ja està. Ah, bueno. Què més vols? Escolta, no. Si hi ha bona visualització es podrà veure això, si està ennuvolat no es podrà veure, no, això del cometa. Ja, és que estàvem parlant de que demà segurament estarà ennuvolat, així que us convido a que aprofiteu aquesta lluna plena, I que aquesta enviïn lluna... fotos, no? Això mateix, Home, és que no pots posar més fàcil. Estàs portant cometes i tot perquè enviïn fotografies i no estan Home. enviant res. No, home, no, tu vas dir que ho faries i no ho has fet, i ho va dir en És directe. cert. Te'n recordes, Berta? M'he disculpat fora de micros. Ah, fora no. Haig de No, dir- davant de micros. Volem disculpa pública. Haig de dir que estava una mica emprenyada fins que ara he entrat aquí i tu m'has recordat. Ai, jo t'he enviat tus imatges. Clar, és que el presentador ja va guanyar l'any passat, escolteu. Ah, però si sóc l'únic que t'envio coses, jo compleixo. Que tornarà a guanyar. Però escolta, no ho has compartit amb el hashtag. Això no val, perquè així no animem a la gent. Tranquil·la, d'aquí la setmana que ve, si vols un hashtag, encara seré l'únic. Escolta, ho hem de deixar aquí. Tornem la setmana vinent. Sisplau, pengeu coses amb el hashtag Pregotemps, que si no la Berta se m'enfada.